Bon dia, estem en directe a InfoTV Sant Feliu al 10è aniversari del Tro de Falguera, d'una de les colles d'aquí del barri Falguera, i estem aquí amb l'Alba, la cap de foc de la colla. Com va l'aniversari, Alba? Bueno, ara ja estic més tranquil·la, però bueno, ha sigut com un part. Però bueno, la veritat és que s'ha sortit bastant bé i ha vingut moltes colles i està responent molt bé. I bueno, esperem que per la tarda aprofitem per l'activitat de les calabirres, fer una mica de publicitat i que la gent vingui, ja que és una nova activitat que volem inculcar aquí a Sant Feliu. I bueno, esperem que tingui molt bona resposta i adelante, no? I bueno, ja que estem fent públic, doncs bueno, Dracaris també ha fet 10 anys aquest any i fa un munt d'activitats durant tot l'any i que també volem que vingui la gent a veure'ls. Moltes gràcies. I explica'ns una mica com funcionarà l'acte de les calabirres, que mai s'ha fet aquí, perquè s'animi la gent a vindre. Vale. Doncs bueno, les calabirres té dues modalitats. Hem volgut que també les colles participin i després també està obert a la ciutadania. I tenim un munt de premis, que és principalment gent del barri que ens ha donat un petit obsequi. I bueno, la idea és que fem publicitat a totes les entitats i comerços de Sant Feliu i que la gent consumeixi localment, ja que tenim un gran ventall de diferents negocis i amb tot el tema de la pandèmia han sofert una davallada a nivell econòmic i també fomentar aquest tema, que hi hagi un consum local i que tothom siguem partíceps de seguir cap endavant, tant a nivell cultural com a nivell de consum local. I després de les calabirres tenim un correfoc, no? Explica una mica els horaris, què podrem veure... Vale. Doncs per la tarda-nit, vora les 8, tenim un correfoc on les colles de Sant Feliu de foc estan convidades i aquest any també hem convidat a una colla de fora, que és una colla de Cornellà, i la idea és emfatitzar que som el Tro de Falguera i volem donar-li un ressò al barri Falguera i també que les colles que són més al centre o que no són concretes a un barri, que també puguin gaudir dels carrers del barri Falguera. I després finalment per la nit fem una cloenda amb DJ Sendo, que ho farem al Casal de la Gent Gran i tothom està convidat a que vingui. Ja està, que no? Doncs moltíssimes gràcies, Alba, i per molts anys, per 10 anys més o més, encara més. I vosaltres igual. Gràcies, moltes gràcies. Doncs vinga, anem a buscar gent, Estem en directe a InfoTV Sant Feliu i anem a buscar gent per entrevistar. Vinga, anem. A veure. Mira, tenim per exemple aquí el Sergi, de Dracaris, que també està convidat a aquest Cercavila, i a més Dracaris també fem 10 anys. Què tenim preparat properament? Tenim moltes sorpreses. Es pot fer un spoiler o no es pot? Tenim un bingo, al qual l'estem organitzant molt bé i jo crec que serà... Espera, que quasi se'm mata un amic. Bueno, jo crec que serà molt divertit i ho estem fent pensant també amb la gent del poble i jo crec que serà molt guai, la veritat. Quin dia serà? El 15 d'abril. Us vull a tots al bingo. Ah, a la Sala Ibèria. Molt bé. Moltes gràcies, Sergi. Vinga, anem a buscar més gent, més colles, perquè avui està tothom convidat a l'aniversari del Tro de Falguera. A veure qui trobem per aquí. Vinga, anem a buscar l'Imma, que és la cap de colla del Tro de Falguera. Anem a buscar-la. Imma, te voy a robar. Parlem amb l'Imma, que és la cap de colla del Tro de Falguera. Com tenim aquest aniversari? Què hem preparat per avui? Pues, a part del Cercavila, que ja estem veient, després tindrem una activitat que és les calabirres, que és nova, és innovadora aquí a Sant Feliu. Esperem que a tot l'agradi i que, y després tendrem els carrefoc y que vienen todas las collas de San Feliu y por la noche tendremos una actividad en el Casal de la Gent Gran con música hasta las 3 de la mañana. I avui celebreu el vostre 10è aniversari. Com han anat aquests 10 anys? Quina valoració feu des del Tro de Falguera de tota la vostra història des dels inicis fins ara? Bueno, a ver, empezamos siendo una colla de barrio con muy poquita gente, éramos todo familias, no teníamos, nadie venía de cultura de collas,
partíamos de cero y bueno, poco a poco nos hemos ido considerando y al final el barrio Falguera también lo hemos llevado, el nombre del barrio Falguera yo creo que ahora ya en Sant Feliu ya suena como colla, como entidad y la verdad es que estamos muy contentos del progreso que hemos hecho. Pues moltes felicitats i per molts més anys. Moltes gràcies, Imma. Vinga, seguim. A veure ara a qui agafem per entrevistar. A veure... Ara està entrant la Garça a la plaça i els seus timbalers. Anem a buscar gent. Ah, mira qui tenim aquí. Tenim a la Lídia Muñoz, que l'anem a pillar. Què tal, Lídia? No t'has volgut perdre el 10è aniversari del Tro? I tant. Com tu ets veïna del barri? Jo era fins fa poc veïna del barri i Falguera és un barri que és molt accessible, amb molt bon espai públic, amb molta vida i això és una mostra avui i molt contenta, la veritat. De fet, jo també vaig començar amb el Tro. Jo vaig començar fa 10 anys també, que vivíem aquí amb l'inici de la colla i bé, doncs una colla molt familiar, hi ha moltes ganes, molta empenta i després de 10 anys alguna evolució molt meteòrica i doncs molt arrelada ja al barri i a la ciutat. Doncs moltíssimes gràcies, Lídia. Moltes gràcies. Vinga, seguim? Doncs seguim. A veure qui trobem. Aquí trobem. Mira, anem a agafar la Tamara de la Mula. Tamara, unes declaracions que estem en directe a InfoTV Sant Feliu, cap de colla de la Mula i membre de la Junta de Fets. I ja aprofitem per preguntar per la fira que ja s'està apropant. Com estan preparant les colles la fira d'aquest any? Bueno, jo crec que amb moltes ganes, amb dificultats per poder fer el correfoc per d'estos de les vies, però amb moltes ganes i podrem fer-les bé. I des de la Mula, teniu alguna cosa preparada per aquest any? Alguna sortida que voleu comentar? Alguna cosa? Amb la Mula estem pendents de fer 5 sortides, una és a l'Hospitalet, una altra és al correfoc de Sant Just, les festes que fem sempre al Bingo de la Mola el primer dia de festes i és un acte que va molta gent i és molt xulo i us animem a participar. Doncs moltes gràcies, Tamara. Moltes gràcies. Vinga, seguim? A veure qui trobem més, perquè avui estan totes les colles aquí, ningú s'ha volgut perdre el 10è aniversari del Tro de Falguera i a veure, parlem amb algun veí del barri, a veure... Mira, hola, podem fer-te unes preguntes que estem en directe en InfoTV? Hola, sí. Que ets veïna del barri? No. Però ets de Sant Feliu? I coneixes el Tro de Falguera? Sí, clar. I no t'has volgut perdre, que has vingut amb els nens a fer tallers? No, mira, no sabia que estava a la festa, la veritat. He quedat amb aquesta amiga i m'acaba de... Bueno, fa una estona m'ha dit que estava aquí a la festeta. Doncs per la tarda hi haurà correfoc també, anireu? No sé, Freya, anirem al correfoc aquesta tarda? Li fa por. No lo sé. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguim. A veure qui més agafem per aquí. Més veïns i veïnes del barri. Mira aquí. Hola, et podem fer unes preguntes per InfoTV Sant Feliu, que estem en directe? I a la Gemma també. Que ets veïna del barri? Mira, no. Però ets de Sant Feliu? I coneixes el Tro de Falguera? Sí, home, i tant. I com t'has enterat que hi havia aquest acte? Has vingut expressament? Te l'has trobat de cop? Per les xarxes socials i per col·laboradors d'altres colles que han participat. I en quins actes participaràs i vindràs a veure? Això ja serà sobre la marxa el dia. Anireu a veure el correfoc d'aquesta tarda? Sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Vosaltres, passeu un bon dia. Gràcies. Vinga, seguim, a veure qui trobem. Ara mateix els castellers estan fent un pilar, em sembla, i ja escoltem les gralles. Això significa que el castell s'està començant a muntar i, com veieu, doncs, van pujant amb molta concentració per mantenir l'equilibri i quan arribi l'enxaneta a la part alta del castell, doncs sonarà un toc característic de les gralles. A veure si l'escoltem. I
està a punt d'arribar, fa l'aleta i així es corona el castell. I la gent aplaudeix els castellers de Sant Feliu, els magentes, que tampoc s'han volgut perdre el 10è aniversari del tro. Vinga, anem a veure si trobem més gent que ha volgut participar en aquest 10è aniversari del Tro de Falguera. Podem anar a la barra i així parlem amb membres del Tro de Falguera, perquè una de les coses més complicades de muntar una festa és organitzar una barra per obtenir beneficis i poder fer realitat aquestes activitats que fan les entitats de Sant Feliu. Aleshores, a veure si trobem algú a la barra. Vinga, anem per aquí. A veure qui trobem. Ara sí, estem a punt. Anem, ja sé amb qui parlaré. Castellers, deixem espai. Pablo, L'última colla. estem a la barra del 10è aniversari del Tro de Falguera. Pablo! Esperem que, clar, estan posant cerveses. Això no para, això no para. A veure si podem entrevistar el Pablo o algú del Tro de Falguera. Estem de celebració del seu... Mira, ja el tenim aquí. Estem en directe a Info TV Sant Feliu. Estàs aquí a la barra bancant per guanyar calarons. Com s'ha organitzat aquesta barra? Hem de ballar, Me pillas aquí ahora. O sigui, quina és l'organització? Teniu torns? Com ho feu? Sí, torns per tothom, per estar tothom aquí a la barra i aportar tothom una mica. I són preus populars, no? Preus populars per tothom. Una birra 2 euros, preus populars. Doncs animem a tothom a venir a la barra a consumir per fer realitat aquest 10è aniversari del Tro. Moltes gràcies. Sí, molta felicitat, Tro de Falguera. Moltes gràcies. I fins aquí, moltes gràcies a tots els que ens esteu veient i us animem a venir al 10è aniversari del Tro de Falguera aquí a la plaça Alfons Comín, que tindreu activitats durant tot el dia. Moltes gràcies.